El Servei Català del Trànsit ha posat en marxa un sistema pioner d'una cruïlla intel·ligent, dinàmica, que avisa els conductors que circulen per la via principal, en aquest cas la Nacional 340 direcció Vilafranca, que s'aproven amb una cruïlla amb una via secundària. El funcionament consisteix en l'activació d'uns sensors del vehicle que circula per la via secundària, trepitja un sensor que fa activar un panell a la via principal, que és per on circula el conductor, que ha de ser avisat d'aquesta cruïlla perillosa. La idea principal era fer una senyal dinàmica que s'encengués només en el moment en el que hi havia el perill. A diferència de les senyals de xapa de tota la vida, estan sempre senyalitzant i aquesta senyal només s'encén quan hi ha un perill a la via. I a més, reforcem aquesta senyalització amb un reforç de la velocitat de la carretera en aquest punt, cosa que també incrementa la seguretat viària.